Bona nit, senyores i senyors. Això és una notícia en exclusiva. Estem emetent en directe des de la nova capital de Catalunya, des de Palau de Plegamans. Efectivament, ho han sentit bé. A partir d'avui, des d'ara, Palau de Plegamans és la capital del Principat, perquè Barcelona ja no té prou categoria per ser-ho a causa de la pol·lució, dels embussos circulatoris, del clima humit, en una paraula, de la contaminació. I vostès es preguntaran quins motius han estat decisius a l'hora d'anomenar Palau de Plegamans com a nova capital. Doncs miri, són ben senzills. Intentarem resumir-los. Geogràficament parlant, aquesta meravellosa localitat es troba situada al bell mig del Principat. Com poden vostès observar, els seus habitants tenen la talla mitjana dels del Principat. El seu immens aeroport és just al mig de Catalunya i les seves comunicacions terrestres conflueixen, com és natural, just al cor del Principat. I per descomptat, no podem oblidar el seu immens canal, que té un gran trànsit marítim. Tots vostès coneixen el famós port de Palau de Plegamans. Esperem que abans de la mitjanit el nou portaveu de la Generalitat, en Josep Maria Bachs, ens pugui anunciar en directe la firma definitiva del protocol per tal que el Palau de la Generalitat, instal·lat ara a Barcelona, a la plaça Sant Jaume, pugui ser traslladat pedra a pedra, taronja a taronja, a la nova capital del Principat, a Palau de Plegamans, i més concretament a la gran plaça de la Vila, on ens trobem situats en aquests moments. Bé, m'avisen des de control, sembla que és possible ja fer-los arribar a tots vostès la confirmació de la firma, de la signatura d'aquest protocol. Sí, doncs ens acaben de confirmar que el portaveu de la Generalitat, el senyor Josep Maria Bachs, ens ha fet arribar per telefax aquest comunicat. Endavant, doncs, estudis centrals. Ciutadans de Palau de Plegamans, des de l'ombra del vostre rellotge centenari, que minut a minut, dia a dia, ha marcat infatigablement el vostre destí, us vull fer arribar, en nom de la Generalitat de Palau de Plegamans, la més cordial enhorabona. I aprofitant la benentesa, us dic que després de festes, la Generalitat s'instal·larà a la vostra població. Enhorabona i feliç any nou. L'explosió de joia i d'alegria que comparteixen avui, aquesta nit de 1988, l'última nit de 1988, tots els palauencs, estem segurs que es deixa sentir a tot Catalunya. Anem ara a conèixer quina és l'opinió dels veïns de Palau de Plegamans que s'han aplegat amb nosaltres aquí aquesta nit a la gran plaça de la Vila. Hola, bona nit. Bona nit. Vostè és fill de Palau de Plegamans? Vostè està molt content? Sí, tant. I per què està content? Arribat de Barcelona al Sarau a Palau de Plegamans. Estarà content que arribi aquí al Sarau? Sí, senyora. A vostè li agrada el Sarau, el merder, Mira. la cridòria? Sí, sí. Saps què podem fer? És anar a Escolta. sopar tots dos i Escolti'm, perdoni, és que estem en directe. Un momentet. Amics espectadors de TV3, des de la plaça Gran de la Vila de Palau de Plegamans i sota aquest rellotge mil·lenari i acompanyats de tots els palauencs, esperem l'arribada de l'any 1989 i també acomiadem l'any 1988. Enrere queden 365 dies d'il·lusions, d'esperances, potser moltes que no s'han complert, però esperem que es compleixin aquest 1989, que ara esperem tots amb els braços ben oberts, amb molta alegria en el cor, amb molt d'amor, amb molta prosperitat que desitgem per tothom. Queden molt pocs segons, aviat escoltarem les 12 campanades que ens assenyalaran l'acabament de l'any 1988 i el començament d'aquest 1989, que esperem sigui un any ple d'alegria, de felicitat i d'amor per tothom. Queden molt pocs segons, no hi ha quarts en aquestes campanades, per tant, quan comencin a sonar les campanades, vostès poden començar a menjar-se aquest raïm i a pensar també un desig que s'acompleixi l'any 1989.
Benvingudes, senyores i senyors amics espectadors de TV3 que presencien i que conjuntament amb nosaltres han celebrat l'arribada d'aquest any 1989. Continuem veient quin és l'estat d'opinió dels veïns del Palau de Plegamans. Bona nit. Vostè és fill del Palau de Plegamans? I doncs que no es nota. Sí que se li nota, sí. Pot mirar la càmera, sisplau. Estem en directe per TV3. Li importaria explicar-nos quina impressió té el fet que des d'avui Palau de Plegamans sigui la nova capital de Catalunya? És que això és una qüestió que jo ja feia anys que ho havia assenyalat, perquè hem de tenir en compte que Palau de Plegamans és taure amb un ascendent al signe dels bessons. Per tant, les combinacions planetàries que s'esdevenen en aquests moments marquen una situació molt positiva perquè Palau de Plegamans arribi en aquesta situació de capitalitat. O sigui que vostè ho veu amb bons ulls, les estrelles són favorables, els astres són favorables a aquesta capitalitat. És un bon començament i, en conseqüència, això és molt factible per Catalunya i pel mateix Palau de Plegamans. Perdó, han sigut molts anys d'estudis. Escolti, que estem en directe. Escolti'm, i de la cridòria que vostè em parlava i de la festa, què? Com ho tenim, això? Molt bé, una eufòria que molt veu, quina animació que hi ha. És molt bonic. Vostè em ballaria més que no en toquen, eh? Sí, i tant, però vaja, és igual. Ja ballarem tu i jo, aquesta nit. A veure, anem-li a preguntar al senyor Teixidor, a veure, el seu signe quin és, sisplau? El seu signe? No ho sé, el meu signe. Em sembla que és de la Verge, aquest home. Vostè ho veu bé, que ballem? Sí, el veig molt bé, és molt bé. D'aquí uns moments tornem. Doncs d'acord. Ja veuen vostès quina alegria, amb quina alegria està rebuda aquesta notícia de la nova capitalitat de Palau de Plegamans. Palau de Plegamans, des d'avui, capital de Catalunya. Continuem copsant l'opinió dels veïns. Bona nit. Bona nit. Vostè és fill de Palau de Plegamans? De tota la vida, 8 generacions. Li importaria fer unes petites declaracions per TV3, estem en directe, sap? A veure, com veu vostè el fet que Palau de Plegamans sigui des d'avui la capital de Catalunya? Bé, ha estat una feina de diversos anys, ha estat molt dur, sobretot la campanya de promoció per televisió, però jo crec que ha valgut la pena. Ha valgut la pena. Vol mirar alguna paraula més, ara que estem en directe, vol aprofitar l'ocasió per dir alguna cosa? Ha valgut la pena, estem molt emocionats. No vol saludar ningú? Tot Catalunya des de Palau de Plegamans, molt emocionats. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ja ho veuen vostès, la gent està contentíssima. Continuem amb els veïns de Palau de Plegamans. Escoltin. M'han quedat els ulls agafats aquí. En blanc. Escolti'm una cosa, estem en directe. Sí. Com veu vostè? Vostè és fill de Palau de Plegamans? Sí, tota la família, des dels meus besavis, sí, som molt grans fills de Palau de Plegamans, sí. O sigui, de tota la vida que ha viscut aquí, vostè? Sí. Estic molt content i farem molta pela aquí, perquè... Sí que ho veu bé? Sí. Jo soc regidor d'Economia, està clar, de l'Ajuntament. Posarem un peatge a l'entrada i sortida de Palau de Plegamans. Miri cap a la càmera, sí. Posarem un... Hola, iaia. Posem un peatge a l'entrada i sortida de Palau de Plegamans, paguin un duro cada cotxe que passen molts aquí. Llavors tinc un terreny aquí per preparar un club per als jubilats encarregats, m'entens? Amb piscines de 3 metres per 2, unes pistes de tennis d'1,5 metres per metre, amb pilotes de fusta perquè no es gastin, sí. Ho tenim tot. Miri, escolti'm, jo quan treballava abans a TV3, allà no hi havia pressupost així, però aquí, escolti'm, aquí és una altra cosa, aquí farem pela. Pel que veig ho té molt estudiat, eh? Sí, completament estudiat. No perd el temps, vostè, Hola, iaia, sí, no. Molt bé, moltes gràcies per les seves declaracions. Em volen acompanyar, sisplau? Volen acompanyar-me, sisplau? Que saludarem els nostres amics que avui aquesta nit ens han acompanyat, que han combinat el 1988
i que han donat la rebuda l'any 1989. Els desitgem, tots els que hem compartit aquesta entranyable nit amb vostès, que tinguin un feliç 1989. Film, film, film.